La invitació que va fer el Museu d'Etnologia de València per a muntar una peça al voltant de la Muixeranga em va interessar des del primer moment, però no va resultar fàcil la idea, perquè hi ha un poc la intenció, d'alguna manera, sempre de reproduir el que és el muntatge d'aquestes torres humanes. El que sí que vaig pensar en un moment determinat és, a partir de fer diverses maquetes, el tema de l'escala, perquè l'escala, a més de ser una de les característiques, diguem, que la simbologia religiosa té allò del somni de Jacob, que és allò de que les ànimes bones pugen al cel, per una escala, l'escala sempre sol tindre aquesta significació. A mi me pareixia que podia ser una substitució de la massa humana, diguem, de l'estructura humana. I el remat, en canvi, era la figura de la xiqueta o xiquet que remata la torre humana. Em semblava que podia tindre una significació, per tant, més protagonisme humà, diguem. En un contrast, a més, entre dos estils. Un estil purament constructivista, lineal, és una escala, però realment són dues línies, dos tubos paral·lels d'acer inoxidable, i la figura, en canvi, la figura que remata és una figura molt barroca, molt similar a les figures religioses de l'època del barroc. Em pareix que la idea de potenciar el joc de l'equilibri és el més significat, l'equilibri entre el concepte de la terra i el concepte de l'aire. No sé si és en tots els llocs, però a Algemesí almenys crec que la figura està feta, o els actes estan fets en honor de la Verge de la Salut. Per tant, aquest component, diguem, de tipus religiós estava present, i és quan vaig considerar que es podia col·locar, en fi, la figura alada. Però per a que no perguera aquesta sensació diguem, terrenal, es mantenia, com s'ha fet en la peça definitiva, una degradació amb els peus. No els peus de terra, que té una mitologia, sinó els peus de terra, sinó una part del cos molt degradada, que són els peus, sí, en efecte, però en un color de la terra. Tot el més està recorrit en pa d'or, que és una forma, evidentment, vinculada a tota la iconografia de lo sagrat, i aquesta dualitat entre dos estils, dos elements, el de l'acer, de l'escala geomètric, vertical, en una certa inclinació, i la figura rematada que fa com una cel·la de 5 puntes, perquè evidentment els braços són en alt, l'altre peu que està en l'alt també només hi ha un punt d'apoyo, i les dues ales genera com una figura estrelada. Si uno la fera sintètica seria una estrela de 5 o 6 puntes. I bueno, aquesta és la peça que crec que ja pot significar bé la idea de la Muixeranga al meu entendre.